consistori, autoritats locals, homenatjats i homenatjades, família Matoses, Tomàs, Alfred, Lupe, Mariví, familiars, amics i amigues, bona nit. Una nit de reconeixements, d'emocions i d'agraïments. He de donar les gràcies a moltes persones, especialment a unes que ja fa molts anys confiaren en mi i em donaren l'oportunitat de dur endavant un projecte. Pep Carreras i Arturo Gallego, però també d'altres. Encara que no puc nomenar-les a totes, com seria el meu desig, perquè han sigut moltes els que al llarg d'estos anys han estat al meu costat, companys i companyes, regidors i regidores, alcaldes i alcaldessa, amb els quals he compartit esforços, il·lusions, èxits i fracassos. No ha sigut gens fàcil. Sempre he dit que em sent un privilegiat per treballar en el meu poble i per al meu poble. Però també he hagut de pagar un preu. De vegades, el no poder resoldre tots els problemes, el sentir la frustració al veure com no s'aconseguia allò que preteníem. Alzira és un poble, una ciutat que ha perdut moltes de les seues senyals d'identitat. Davant la reiterada expressió "ja no queda res", hem hagut de reforçar-nos per demostrar cada dia que sempre hi ha hagut, hi ha i hi haurà. Mai he trobat a ningú que se sentira culpable del que s'ha perdut. El mea culpa no és patrimoni de cap persona, però d'alguna manera tots els que alguna vegada ho han dit han contribuït a que aquesta expressió negativa es fixara en la ment de molts alzirencs. En dir això, és com si ja no tingueren cap responsabilitat i com si el que us parla tinguera el poder de corregir la història i el que és pitjor, les mentalitats. Hem intentat canviar les coses. Unes vegades ho hem aconseguit i d'altres no. Però tens el temps. L'Estellers és dia. Ha de tornar el passat fet futur. Com podem explicar que un camp de taronxers no es pot replantar cada 4 anys? Que hem de preparar el terreny, femar-lo, plantar-lo, regar-lo, cuidar-lo, i a poc veurem els fruits. I si ho fem bé, ens aprofitarem de les collites, com passa en altres àmbits, com són l'ensenyament i la investigació, o en qualsevol empresa o projecte de mires llargues. Una ciutat mil·lenària com la nostra, que ha patit catàstrofes naturals, conflictes bèl·lics, canvis demogràfics, econòmics, socials i culturals, no pot estar exempta de perdre algunes de les seues fites, de mostrar les cicatrius de la història. Quan s'eliminaren les muralles a finals del segle XIX i primeries del XX, celebraren la desaparició d'un mur medieval, la fi de la foscor, de la humitat, de l'existència d'un cordó que impedia el creixement urbà i la comunicació veïnal, que a més, suposà jornals de treball i de material per a la construcció de la moderna ciutat. D'igual manera, quan es replia el caixer del Xúquer, es pensava que es solucionava el problema de les riuades, la insalubritat del riu, i que s'annexionaven a la vila i el Raval, un model de ciutat moderna. Però poques ciutats han alterat tant el seu entorn natural com Alzira, o s'han despullat de la seva idiosincràsia i de l'exclusivitat de ser una illa. Creguem que això ara ja no passaria, que hem madurat i que ho conservaríem tot, les muralles, el riu, els ponts, els camps de taronxers. Sí, aquell lloc paradís d'Ibén Jafalla, el mateix Berxel de Blas Cumanyez. Sí, la mateixa Alzira rodejada per el riu, o la mateixa Alzira d'Entre Naranjos. Adaptant d'Ibén Jafalla us dic: gent d'Alzira, quin goig el vostre! Aigua i ombra teniu, amb rius i arbres. L'evitar paradís és a ca vostra. De donar-me a triar, m'ho el faria. Viviu-lo. No penseu en l'infern. Del paradís al foc no se va mai. He de recordar així els diferents consistoris que m'han donat l'oportunitat d'aportar al meu poble un lloc on poder recuperar, conservar, estudiar, difondre el patrimoni cultural local i de contribuir a minimitzar algunes d'aquestes irremeiables malfetes. Dono les gràcies a tots els membres de la corporació municipal, així presents per la distinció amb la qual m'honreu, encapçalats per l'alcalde Diego Gómez. I com no, un agraïment especial a la meva regidora, Isabel Aguilar. Un reconeixement que faig extensiu no sols al magnífic equip de professionals i col·laboradors que treballen amb mi colze a colze en el mundo i que us ho mereixen,
sinó també als companys i companyes d'altres departaments que dia a dia ens coordinem treballant per Alzira. No he demanat mai aquest reconeixement. Sempre he pensat que hi havia molt a fer i per aconseguir, i encara queda. Per tant, no vaig a detindre'm així. Vaig a seguir treballant per Alzira, per les muralles, per la Casa Reial, pel Museu Municipal, el MUMA, pels seus fons procedents en molts casos de donacions d'alzirenys i d'alzirenyes, per l'ampliació de la Casa de l'Os, pels monuments i pels jaciments arqueològics i etnològics, per la Murta i els seus béns culturals, per la recuperació dels nostres costums, tradicions i festes, per difondre els valors culturals i naturals dels que ens sentim tan orgullosos. Almenys això espere. Encara es queda molt per fer. Sempre he tingut present unes lletres atribuïdes a Epicteto, un filòsof de l'antiga Grècia que defenia la llibertat, la moral i la humanitat, i que diuen: engrandiràs el teu poble, no alçant l'altura de les seues cases, sinó les ànimes dels seus habitants. Agrair als meus pares l'estima per aquesta terra, a la meva dona Loles i als meus fills, Bernat i Blanca, el seu suport incondicional en el dia a dia, als meus familiars, amics i companys que han estat al meu costat sempre. Amb els uns i els altres sempre estaré en dubte. Els meus ulls Alzira ploren per tu i el cor desitja ofrenar-te la meva vida per sempre. Bona nit i gràcies.